El Centre d'Educació Infantil i Primària Sallavó va començar el seu camí al curs 2007-2008 a Mancor de la Vall. Va néixer amb l'objectiu de contribuir, a través de l'educació, a la creació d'una vida social més humana, amb la prevalença dels valors espirituals i la integració conscient de l'ésser humà amb la natura. ...40 persones, majoritàriament mestres d'educació infantil, primària i secundària, han viscut aquest procés un cap de setmana al mes durant el curs 2012-2013. Soy Juliana. Este es el curso de formación holística en la Escuela Sallavó. Para mí, la pedagogía holística es algo mucho más que educación. Es una visión de vida. Pues en la pedagogía holística uno deja de ver una separación entre el alumno y el profesor. Es un intercambio, es un aprendizaje mutuo. No es un aprendizaje de una dirección, es una metodología que a través del arte y la creatividad fomenta la sensibilidad en el niño. Es una metodología que fomenta la inteligencia emocional, social y también ecológica. O sea, es una vía de comprender a los demás y a nuestro entorno, la naturaleza. Per a mi, la pedagogia holística aporta a l'educació una nova visió. Una nova visió de l'escola cap a la vida, no? Aporta el que el niño se pueda expandir, pueda encontrar todo su potencial, lo pueda desarrollar y a la vez encontrar su identidad. Cuando un niño siente, es cuando realmente aprende. Cuando el aprendizaje le pasa por el corazón, realmente ahí está aprendiendo, sino simplemente son conceptos, conocimientos que a la larga se olvidan y no se integran en la persona. La pedagogia holística dins l'educació pensa que ens du a mirar el desenvolupament integral de l'individu com a evolució en els diferents àmbits d'aquest, la part corporal, la part emocional, la part mental o intel·lectual, i l'aportació és com a cercar aquell lligam entre els diferents àmbits en el mateix temps de l'aprenentatge. No departamentar-lo, sinó des d'aquesta unió i confluència. El curs de pedagogia holística a nivell professional, jo el que sent que més m'ha aportat ha estat una pinzellada d'una diversitat de recursos, de possibilitats, realment per poder dur l'escola, no? Per poder ajudar a l'evolució dels nens, perquè de vegades els mestres, jo crec que ens limitem, no? Pensem que hi ha uns recursos limitats i n'hi ha molts més. Doncs a mi, personalment, la formació de pedagogia holística m'ha aportat uns moviments interiors com a persona que m'han fet a millorar i després també tot el treball que jo he pogut incorporar dins l'aula, que per mi ha fet un canvi sensible.
A nivell professional, aquest curs m'ha aportat inspiració i també m'ha permès connectar amb molta gent que estan treballant pel canvi. Això és molt important perquè et permet crear xarxa, no? I saber que no ets l'única persona, que no estàs sola en aquest món i que hi ha molta gent que està treballant a favor de la transformació social. A nivell personal, el que m'ha ensenyat, el que m'ha aportat, ha estat aprendre a respectar més a cada una de les persones i a valorar-les. Que ahora sé mucho mejor lo que es mi rol delante de los niños. Antes no sabía qué enseñar, pero ahora sé que estoy ahí para inspirar, para que los niños den lo mejor de ellos mismos. Venint de la pedagogia més convencional, aquest mètode, aquest sistema pedagògic, sistèmic o holístic, m'ha sorprès perquè no es tracta tant o només d'omplir la memòria d'informació, sinó de que siguem capaços de transmetre una sèrie de valors, com el valor de l'amistat, de la justícia, de la igualtat, coses molt importants que fan que els nens surtin molt preparats com a éssers humans. Pues lo que yo me llevo de este curso es un mensaje de amor. Y siempre me he sentido muy arropado por el grupo de la gente. Y es un mensaje de confianza. Y creo que este es el mensaje que nosotros también tenemos que transmitir a los niños.